Característiques. La catedral de París, com la majoria de les catedrals gòtiques, està dedicada a la Verge Maria. És notable per les seves grans dimensions, per la regularitat elegant del seu disseny i per la introducció d'un nou element tècnic, l'arcobotant. L'edifici fa 150 metres, 20 de longitud, i les voltes principals 32 metres 50 d'alçària. Els arcobotants es van introduir cap al 1175, quan es duien a terme els preparatius per a sostenir les voltes de la nau. En començar els treballs a la nau principal, es va decidir augmentar-ne l'alçària 2 metres més. Això va fer que el sistema de contrarrestor de la volta principal, per mitjà de les cobertes de les naus laterals, resultés insuficient. Es va solucionar amb arcobotants exteriors, ja utilitzats al començament del segle XII. Un arcobotant és un arc, o mig arc, que transmet l'empenta d'una volta des de la part superior del mur fins a un suport exterior o contrafort. Se solen construir aparells, és a dir, un en cada costat de l'intercolumni de la volta principal, a la qual donaven suport. Són, doncs, la solució gòtica al problema de la contenció de l'empenta de la volta. La massa externa de l'edifici es mostra així més esquelètica, coincidint això amb la reducció de suports interns. Els arcobotants de la gírola subjecten el mur en dos nivells. El braç superior estabilitza el mur interior de la gírola, la qual cosa contrarresta l'empenta de les voltes. El braç inferior subjecta els murs exteriors. L'alçària de la nau i la finor relativa dels seus murs, un metre de mitjana, van exigir la col·locació de contraforts exteriors per a contrarrestar l'empenta lateral de la volta. Gràcies a la volta de creuària, les càrregues es concentren en punts concrets, els pilars, la qual cosa permet que el mur es desmaterialitzi i s'ompli de grans superfícies vidrades. Al segle XIII es van ampliar les finestres del cos alt, claristori, per aconseguir més llum natural a l'interior. Això va ser possible gràcies al perfeccionament de l'estructura gòtica. Composició i iconografia. A la façana es va imposar el tipus de tres portes, encara que l'església tingui cinc naus. Entre les tres portes i la rosassa quedava un espai en el qual es va col·locar, cap al 1220, una galeria ocupada per 28 estàtues dels reis de Judà, que més tard es van identificar amb els reis de França, des de Gildebert fins a Felip August. A la façana s'intenta equilibrar la verticalitat de les dues torres, que es corresponen amb les dobles naus laterals del temple, amb l'horitzontalitat de les bandes i galeries decorades. Per tant, presenta un alçat tripartit, mentre que a l'interior són cinc les naus de l'església. La seva proporció respon a dos quadrats que s'interposen a la meitat de la seva alçària. L'eix de simetria vertical la divideix en sis quadrats i la proporció entre alçària i amplada és de 3:2. El pòrtic central està dedicat a Crist, que apareix en el mainell flanquejat en els muntants per 12 apòstols. En el timpà es representa Crist i a la llinda el judici final i la resurrecció. Els vestits de Crist i l'àngel dels claus ja no es tracten amb la calma que es nota a les altres figures. Els plecs es trenquen i creen efectes de llum i ombra. Els rostres perden la impassibilitat i es comencen a il·luminar amb un somriure. Aquest és l'estil que es desenvoluparà a Reims. El capitell sobre el creuer, de 96 metres d'alçària, va ser destruït durant la Revolució Francesa i substituït completament en la restauració del segle XIX de Viollet-le-Duc.